El Consell Plenari del Districte de Nou Barris acorda expressar el sentiment de pèrdua d'aquest Consell de Districte i mostrar el nostre acompanyament en aquests moments a la seva família, amics, a col·laboradors i molt especialment a tota la gent de la Fundació Pare Manel, de l'Associació Grup Muntanyès i del Futbol Sala Bavar. Expressar el nostre profund reconeixement per la tasca que el Pare Manel ha realitzat en els nostres barris de Verdum i Roquetes, amb la seguretat de que la Fundació Pare Manel i tots els que al llarg dels anys han col·laborat d'una manera o altra en els seus projectes sabran continuar i enfortir el llegat inesborrable del Pare Manel i de la inoblidable Luisa Alba. Elevar la sol·licitud al govern de l'Ajuntament per a la concessió de la medalla d'or de la ciutat a títol pòstum al Pare Manel. Proposar un espai de treball amb la Fundació Pare Manel i altres entitats implicades o que hi desitgin participar per tal de determinar el format i el moment de les accions institucionals i populars d'homenatge a la figura del Pare Manel a Nou Barris i estudiar la millor manera de reflectir en el nomenclàtor del districte el reconeixement a la figura del Pare Manel i de la Luisa Alba i de la tasca conjunta per als infants i joves dels nostres barris. 5. Comprometre'ns en aquests moments de lògica i incertesa a mantenir el suport institucional i a col·laborar en el creixement i l'enfortiment dels projectes de la Fundació Pare Manel i de les entitats germanes al nostre districte. Les ocupacions d'habitatge són un fet greu, concentrat especialment a Barcelona i Rodalies, però no totes les ocupacions són iguals. És cert que hi ha ocupacions per fer activitats delictives, narcopisos, explotació de dones, vendre o lloguer legalment l'immoble ocupat, extorsionar la persona propietària, però hi ha altres ocupacions de caire social i són les majoritàries, sobretot a Nou Barris. Són ocupacions de persones i famílies que es veuen abocades a viure al carrer. I aquesta hauria de ser la nostra principal preocupació. Hem de pensar que al voltant del 80% dels habitatges ocupats són de grans tenidors, fonamentalment bancs. També hi ha ocupacions per realitzar activitats de caràcter social i també hem de recordar que equipaments com l'Ateneu Popular van néixer de l'ocupació de la planta asfàltica per part dels veïns i veïnes. Malauradament, des de la dreta només es fa populisme i alarmisme. Només es posa el focus en el problema de la propietat. Això sí, que la propietat sigui segura, però a l'hora de la veritat, quan s'ha de votar a regular el preu dels lloguers, voten en contra. El confinament ha fet que molts de nosaltres tinguem la sensació que hem perdut resistència física i reflexes, fins i tot la dificultat de la concentració. Per a les persones grans, en la majoria dels casos, la situació és molt més greu. Les persones grans han vist com els seus casals es tancaven i ara, un cop oberts, com desapareixien les activitats de caire social, com reduïen les activitats d'exercici físic, de memòria, d'agilitat mental, totes elles eines molt necessàries segons els estudis. Esquerra Republicana creu molt important fer un pla d'activitats físiques, a banda de les activitats que es puguin fer dins dels casals, que degut a les circumstàncies segur que seran molt reduïdes, per raó d'espai i per seguretat. Creiem que és necessari fer activitats obertes, de qualitat, distribuïdes a diferents punts de tots els barris del districte, on les persones es sentin segures i els aporti una millora física i mental. Activitats reconegudes en la millora física, d'equilibri, de concentració, associades a l'aire lliure, com són qigong, tai chi o altres disciplines. Activitats que aportin una millora a la qualitat de vida de les persones grans.